El president del Senat, Javier Rojo, ha signat avui de matí en el llibre d'honor de la Serra de Tramuntana perquè sigui declarada Patrimoni Mundial de la UNESCO. Ha estat a la mateixa cambra alta i en presència de la presidenta del Consell de Mallorca, Francina Armengol. L'adhesió de Rojo a la candidatura de la Serra es produeix després que el passat 6 d'octubre s'aprovés per unanimitat en el ple d'aquesta institució una moció que instava el Senat a donar suport a la candidatura. Fins ara la Serra ha rebut més de 17.000 signatures de suport. No serà però fins a mitjans de l'any que ve quan podrem saber si la candidatura mallorquina, l'única que se presenta a tot l'Estat, s'inclou a la llista de Patrimoni Mundial. Tant el president del Senat com la presidenta del Consell han destacat els valors de la Serra de Tramuntana. Espero que como español y como representante público pues sintamos el orgullo primero de lo que estamos haciendo, que es darle el máximo de rango a esta presentación, y después como español sentirnos orgullosos de lo que tenemos. Creo que ese apoyo que estamos cosechando de tantas instituciones políticas y de tantos representantes sociales nos va a ayudar sin duda a que la UNESCO también reconozca esos valores patrimoniales que tiene la Sierra de Tramuntana.